Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Talls de circulació des de l'avinguda Blasco Ibáñez al polígon Alcodar per l'asfaltat del vial. Ràpida actuació per a sufocar un incendi en la pujada del Calvari de l'ermita de Villalonga. Avui dilluns s'ha iniciat l'asfaltat del vial del tram comprès entre la rotonda del carrer Perú i l'avinguda Blasco Ibáñez fins a l'estació elèctrica del polígon Alcodar. Una actuació que es prolongarà fins al dimecres i que afecta principalment els treballadors d'esta àrea industrial. De fet, es permet únicament l'accés a les empreses i comerços, als treballadors i clients mitjançant la coordinació amb els responsables de l'empresa executora. Els principals problemes seran avui i demà, mentre s'espera que el dimecres les afeccions al trànsit siguin mínimes i només hi hagi talls puntuals en aquesta via. Es tracta d'unes obres pendents després de la instal·lació del cablejat que ha possibilitat la construcció de la subestació elèctrica de Sancho Llop. Des de l'Ajuntament de Gandia, juntament amb la policia local, s'ha dissenyat un dispositiu especial per agilitzar el trànsit i s'ha demanat tant a conductors com a vianants que estiguen atents a la senyalització viària temporal i seguisquen les indicacions dels agents. D'altra banda, també aquesta setmana el barri de Corea es veurà afectat per alguns canvis, en aquesta ocasió pel pla de neteja. L'actuació intensiva de neteja afecta esta setmana a aquest districte, així que des de la policia local recomanen parar atenció a la senyalítica. Per a millorar l'efectivitat, apunten a la necessitat de retirar els vehicles estacionats en els punts senyalitzats i en alguna ocasió és possible també talls puntuals de circulació en algun carrer. Agents de la Policia Nacional detenien el dissabte a la nit a Gandia a un home per presumptament robar en una botiga d'alimentació, en la qual va insultar, va espentar i va colpejar al seu propietari fent al·lusió a la seva nacionalitat. Els fets ocorrien sobre les 21:40 hores, quan els policies rebien l'avís per assistir a un establiment d'alimentació. Una vegada en el lloc, els agents esbrinaven que moments abans un home havia entrat a la botiga i havia agafat diferents productes comestibles i begudes, però en el moment en el qual el propietari li va indicar que es posara en la caixa, el sospitós va adoptar una actitud molt agressiva. A més, li va insultar, li va dir que marxara al seu país d'origen mentre l'espentava i colpejava en el pit. Després d'aquests fets, va eixir a la carrera de l'establiment i es va emportar els productes sense abonar. Després de diverses batudes per la zona, els agents van localitzar a l'home que, en ser preguntat, manifestava que no tenia intenció de pagar el compte, ja que no tenia diners. L'arrestat va adoptar una actitud agressiva i va oposar gran resistència a la policia. Finalment va ser detingut com a presumpte autor dels delictes de furt i odi, així com un delicte de resistència i desobediència a agent de l'autoritat. L'arrestat de 25 anys i nacionalitat espanyola, sense antecedents policials, ha passat a disposició judicial. Ahir diumenge 23 d'abril a les 22:40 hores es declarava un incendi en la pujada del Calvari a l'ermita de Villalonga. Fins allí es desplaçaven dues dotacions de bombers i Gandia i una unitat de bombers forestals de la Generalitat, Guàrdia Civil, Policia Local i una brigada dels serveis municipals, els que intervenien amb tanta rapidesa que mitja hora més tard ja havia sigut extingit. Finalment, el foc, que afectava una zona de pi, carrasques i matolls, es donava per controlat a les 12:15 de la nit. Encara així, una patrulla de la Guàrdia Civil i bombers s'han quedat en la zona tota la nit per a refrescar-la i aquest matí una brigada forestal del Consorci encara repassava l'àrea afectada. Amb 19 anys, Marc Félix Candela, de Tavernes de la Valldigna, ha guanyat el prestigiós Festival de Saxo Andorra Sax Fest. El jurat va considerar que la seva actuació de vora 20 minuts, junt a una orquestra, era mereixedora del primer premi. Així sonava el saxo de Marc Félix durant la seva actuació en la final d'un dels festivals més prestigiosos de saxo de tot el món.
El jove Ballera aconseguia ser l'únic espanyol en passar a la final i va triomfar front a altres 5 finalistes. Una gran experiència i una espenta per a seguir la seva formació per a guanyar-se la vida com a saxofonista. Vaig passar a la final, però una volta més, en la final veus a... Jo coneixia ja a tres dels quals... O sea, jo ja coneixia antes d'Andorra i tot, ja coneixia a tres persones de les quals érem en la final. I claro, és gent que al final, encara que siga un poc més o menys de la teva edat, és gent que destaca un montó i que jo tenia de referents, de certa forma. Sí. Entonces, claro, sí que es veus ahí i dius, dios, és difícil. Però bueno, jo al final vaig anar sense pressió i a disfrutar-ho, i jo crec que al final, pues bé. La jornada del dissabte va ser molt especial per al Partit Popular de Gandia, ja que el candidat popular a l'alcaldia, Juan Carlos Moragues, rebia el suport de dos primeres espases durant la inauguració de la nova seu del partit en el Passeig de les Germanies. Moragues llançava un missatge d'optimisme. Gandia és molt més. Baix esta consigna que l'acompanyaran les setmanes prèvies a la campanya electoral per a traslladar el seu projecte a la ciutadania de Gandia, Moragues es presentava recolzat per la secretària general del Partit Popular, Cuca Gamarra, i per el president del Partit Popular de la Comunitat Valenciana i candidat a la presidència de la Generalitat, Carlos Mazón. Moragues assegurava que Gandia és molt més que els anuncis buits de Prieto i del Partit Socialista. Son impuestos de ricos, pero recibimos servicios de ricos, no, recibimos servicios de pobre. Cuando sale el concejal de turno y presume, el alcalde se cuelga la medalla, es que hemos tenido un remanente de tesorería de tantos millones y alardean del remanente de tesorería, pero si ese dinero es de todos nosotros y nos estáis exprimiendo, y lo primero que vamos a hacer aquí en Gandía, conmigo como alcalde, ¿sabéis qué es? Bajar los impuestos. Per la seva part, el candidat a la presidència de la Generalitat exigia la finalització de la CB60 i reiterava que el tramvia Gandia-Dénia és una prioritat per als populars. Y los que están haciendo que llegara més en la Comunitat Valenciana y Gandia sea un lujo, y eso es intolerable. Por eso la gran reforma fiscal, el alivio a la gente, sobre todo por justicia, por necesidad y por devolverle mi principal compromiso, devolverle a la gente en la Comunitat Valenciana lo que se les ha requisado de más, por el infierno fiscal, por la inflación, por el alza de los precios, por la hipoteca, por la luz, que no lo quieren ver. Pel que fa a la secretària general del Partit Popular, Cuca Gamarra, destacava la important diferència entre Moragues i el seu equip i els socialistes, i citava de forma explícita a la ministra i exalcaldessa de Gandia, Diana Morán. Va a ser muy diferente a quien ha sido alcaldesa, hoy es ministra del gobierno de Pedro Sánchez y se ha olvidado absolutamente de Gandía. Esa es la grandísima diferencia. Pero claro, si cuando era alcaldesa ya no estaba pendiente de los temas de Gandía, ahora lo que ha puesto es tierra de por medio, kilómetros de por medio y parece que Gandía no existe. El candidat socialista a l'alcaldia de Gandia, José Manuel Prieto, presentava el dissabte als membres que conformen la candidatura que lidera i amb la que anirà a les properes eleccions municipals, en una plaça de l'Escola Pia que presentava un ple amb unes 1.200 persones, moltes més de les que plenaven el passat 1 d'abril el Teatre Serrano, en el seu acte de presentació com a candidat a l'alcaldia. Després de presentar una a una a les 30 persones que l'acompanyen en la llista del PSB-PSOE de Gandia, Prieto es dirigia al públic assistent, al que demanava una mobilització per a que ajuden al Partit Socialista a guanyar les eleccions i d'esta forma deia que també guanya Gandia. Necessitem seguir fent, com vos deia, la millor Gandia, però necessitem que per a que això siga possible hi hagi una gran mobilització de persones i és el que avui vos demane. Que cadascú de vosaltres multipliqui els esforços i que hi hagi una gran mobilització de gandians i gandianes que ens doni suport. I creieu-me, quan vos mire, sé que anem a aconseguir-ho. Per altre costat, el candidat socialista assenyalava que en els 2 anys que porto com a alcalde de Gandia, els socialistes han demostrat el que són capaços de fer, en uns moments molt complicats, i a més, amb el valor afegit d'haver-ho fet amb moderació, sense crispació i sense cap enfrontament. Perquè creieu en elles, perquè sabeu que gestionen de manera honrada, perquè sabeu que són, i això és imprescindible, bones persones, perquè sabeu que són gandians amb passió per la seva ciutat, que també és imprescindible. Demaneu el suport per elles, per el vostre veí que ha decidit confiar en nosaltres, per el vostre germà o el vostre familiar que ha pensat que per què no donar una oportunitat a aquest grup de persones.
El Centre Polivalent d'Oliva acollia el dissabte per la vesprada la presentació de la candidatura del PSPB d'Oliva a les eleccions municipals del proper 28 de maig. Els socialistes iniciaven l'acte de presentació amb una gran expectació de públic que plenava l'espai multiús Oliver amb unes 600 persones. El acte de presentació comptava també amb la presència del president de la Diputació de València, Toni Gaspar, i el director general d'Urbanisme, Vicente García Nebot. Menció especial la que li dedicava la candidata socialista a l'alcaldia Olivera, Anna Morell, al que en el seu dia va ser la màxima autoritat de la població, el socialista Salvador Fuster. I volíem una ciutat pròspera, i volíem una ciutat que es desenvolupara, perquè tenim la millor ciutat del món. Però per aconseguir aquests èxits, per aconseguir millorar la nostra ciutat, necessitàvem de l'ajuda d'altres administracions. Qui pensa que en la vida a soles va anar molt lluny està molt equivocat, perquè en la vida avances quan tens a les persones, i en aquest cas a les administracions al teu costat. La candidata socialista convidava el màxim dirigent de la Diputació de València i el representant del govern autonòmic a pujar a l'escenari per a mantenir una breu conversació al voltant de diferents temes d'actualitat per a Oliva, com ara els projectes i inversions realitzades de forma conjunta entre l'administració local i les provincials i autonòmica. Per a concloure l'acte, Morell feia un discurs en el que resumia totes les actuacions realitzades pel Partit Socialista en totes les seues àrees de gestió. Hem fet la major inversió en la història en escoles dels vostres fills, filles, nets i netes. En un any, 2022, invertirem més de 1.000 milions d'euros per al manteniment de centres educatius. En un any superaren totes les inversions que es feren en la legislatura passada en 4 anys. En un any, i els nostres centres educatius hem reformat cuines, banys, patis, absolutament tots els centres educatius de la nostra ciutat. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.